Com era el Raval d'aquella època? Un poble. A més, jo vaig tenir l'avantatge, la sort de viure en un terrat. Clar, la vida a un barri humil, des de l'àtic, es veia diferent, no? Però quan baixava a col·le era molt semblant al que m'havien explicat els meus pares que podia ser la vida d'un poble. Jo tinc molts records, molts d'aquí, molts. D'aquesta biblioteca? D'aquí, d'això, d'aquesta zona. Per què? És que és al costat de casa. O sigui, vaig evitar la mort, per exemple, d'una pallissa que em volien fotre una banda, i va venir un amic meu, el Marc Sillac, i si veu el programa, i va dir: a este no lo toquéis. Et va protegir. Que és de mi calle. Després de la mort del Franco va ser dur, les bandes i això. Però també tinc records d'anar-hi quan no tenies mòbil, quan no sabies una cosa, jo me l'apuntava i cada tarda, mama, me'n vaig a la biblioteca. I ma mare, sempre en la discoteca. Este és... personatge almodovarià, ma mare. I, bueno, la biblioteca era casa meva. Era teu refugi, també? Quina meravella. La biblioteca. Quina meravella, això. Cada dia a la biblioteca? Sí, jo era addicte a la biblioteca. La teva formació, per tant, és aquí. Sí. La formació vital, gairebé et diria. Una part al carrer, també, però aquí la que no tenia casa.